La volta al món a peu, dia 267. Bueno, mireu on estic, tu. Mireu on estic, com ha canviat el paisatge, eh? Bueno, segueixen sent les muntanyes així una mica pelades. Això és una espècie de complex abandonat que han deixat aquí. I, bueno, jo entre aquestes tres parets doncs he dormit protegit del vent. Era pla, era baixa. Molt bé, la veritat, no hi havia pedres. Molt bé. I mireu quines vistes al despertar. Pa! Mira la neu, eh? N'havíem vist molt poca, en aquest país. Només com vaig posar ja el llac aquell tan guapo. Molt guapo, tu. Aquesta nit ha plogut, suposo que aquesta neu és d'altres dies. Perquè aquelles muntanyes crec que són 4.000, no ho sé. Però ha plogut i ha plogut fang. Clar, com aquí hi ha tanta pols en aquest país, doncs jo crec que sempre que plou deu ploure fang i està la tenda, doncs plena de fang. Sí. Bueno, ahir vaig caminar, no vaig fer vídeo. Va ser un dia poc destacable. Després us explico més. Quin canvi de paisatge, eh? Hem passat de caminar per la carretera aquella de 3 carrils superben asfaltada a aquesta pista sense asfaltar i per aquesta vall, tu. Aquesta vall que té el riu sota, que baixa molt caudalós, molta aigua, molt maco també. Paisatge molt impressionant, no hi ha absolutament res, no hi ha ningú. Bueno, van passant cotxes. De fet, un cotxe m'ha donat aigua i diversos cotxes s'han oferit a portar-me. I és una vall que té algun poble, però crec que el primer poble està a 20 quilòmetres, no ho tinc clar, potser menys, però bueno, alguns pobles hi ha. Flipo amb que la gent, per comunicar-se amb la civilització, hagi d'anar per aquesta pista durant quilòmetres. Però bueno, suposo que val la pena per viure aquí, no ho sé. Ahir què? Ahir el més destacat del dia va ser que no va fer sol. Em desperto i veig això, pum, us he fet una foto. I tot el dia va fer núvols. Va ser genial. A més, va haver-hi una caiguda dràstica de temperatura. 6 graus menys marcava l'aplicació. I vaig caminar superbé. Va ser el dia que vaig caminar millor des que estic a Tajikistan. Perquè, clar, no feia calor. No feia sol. Això sí, va ser molt avorrit. Va ser caminar per carretera, pum. I vaig deixar enrere aquella part totes aquelles 2 carreteres que us vaig explicar, que anaven paral·leles, el pantà aquell que estaven fent, etc. Vaig veure bastants xinesos treballant en la construcció d'això i tal. I bueno, ara el tema és recórrer aquesta vall 60 quilòmetres, bastant pla, encara que bueno, va fent pujada i baixada. I un cop passat aquests 60 quilòmetres ve un port de muntanya en el que hauré de pujar 1.600 metres positius. I allà entrarem oficialment a la regió del Pamir. Però bueno, això ja serà demà o demà passat. Mira, uns gossos pastor. Tenia el pastor allà, que passa de tot. No sé si són ovelles, això, o cabres. Aquí en aquest país són negres, totes. Crec que és una altra espècie, no sé. Bueno, els gossos aquests què fan? M'han bordat una mica, però bueno, crec que res, eh? Allà tenim el pastor. Ara s'han amalantat. Bueno. Hello. Vale. Ara el pastor ha vingut i ha dit ei, i ja està. Molt tranquils.
Brutal, brutal. Crec que mai havia vist tantes ovelles juntes. I sí, són ovelles negres, Aquí la caudita aquella de l'Eugenio no funciona. Algunes són un pèl més rosses, però sí, alguns són com cabrits, no? Tenen banyes, no sé, algú pot dir quin animal és aquest? És una ovella, no? Increïble. Són moltíssimes, no s'acaba, I allà venen Hi ha dues coses que ens han hagut de parar, tu. Màgic. Bueno, estem arribant a un poble, aquí hi ha una espècie de piscina natural. No, és un llac, no? No ho sé. Està guapo, Però malauradament crec que no hi ha un supermercat aquí. I tinc bastanta gana. Encara queden 5 quilòmetres per supermercat. Avui estic bastant low energy aquest matí. A veure si em recupero una mica després per la tarda, perquè Salom. Perquè això, he fet 16 quilòmetres, que low. 16 quilòmetres són les 11 i pico. I això, poques ganes. Bueno, he parat al minimarket aquest, el primer que hi havia, però realment només tenien gelats, galetes, caramels, unes bosses petites de patates fregides, no tenien absolutament res. Llavors, en realitat m'he quedat una estona més a descansar, però el mapa em marca que hi ha un altre supermercat d'aquí a 1 quilòmetre. A veure si puc menjar alguna cosa una mica més consistent. Ho dubto, perquè aquests llocs, els supermercats d'aquest país, no, és que no hi ha res. No hi ha res. Hi ha patates, hi ha menjar cru, entre cometes, verdures, tal, però no, jo no puc cuinar-ho. Bueno, a veure què trobo. Restaurants no n'hi ha. Això també és. Aquí no. And Mutalib, the owner of this shop, he speaks very good English. Where did you learn it? Yeah, a little bit, I think. Where did you learn so good English? In university. University? Yes. In Dushanbe? Dushanbe, yeah. Very good, very good. Well, he has this very nice shop. I just bought some chips. That very nice. You were born here? You were born in this valley? Yeah. What's the name of this valley? The Damop. Damop, The name of Damop. this village. And after the pass, After the pass, it's Pamir? Pamir, yeah. Yeah. After this village is Pamir. And how is Pamir? Because I'm going there and I'm a little scared because it's like a lot of wind and cold, or is it not so that bad? Cool, yeah. Pamir is so cool. Cold, Cool and cold. Ai. Just a good. Well, thank you very much. Thank you so. Les 2:20, tampoc he parat aquí. Porto 22 i pico quilòmetres. Quan arribo als 20, normalment és la xifra com dir, ei, pum, ja he fet 20. Ja em queda menys de la meitat, en teoria, no? I llavors ja calculo, més o menys, a l'hora que he fet els 20, ja calculo com vaig bé, no vaig tan bé, tal. I, bueno, avui, tenint en compte que m'he llevat una mica més tard, estic una mica sense energia, com us he dit, doncs trobo que anem bé. Doncs no m'he parat allà, saps per què? Si hi havia un lloc per sentar-se molt guai, hi havia aquells que parlaven anglès, però m'han dit que d'aquí 2 pico quilòmetres hi ha internet de Megafon. Hello. Curiós mitjà de transport. Llavors, bueno, doncs, home, si puc parar on hi ha internet, parlar amb amics, família, actualitzar l'Instagram, doncs sempre està bé, havia de pujar un vídeo. Sempre està bé. Bueno, s'ha amagat una mica els núvols. Està bé, mireu aquesta vall, aquestes planes aquí. És bastant agradable aquest lloc, sí. Trobo que estic una mica sense veu, no? Són les 5 menys 10, ja 30 quilòmetres. Què tal aquesta vall? Guai, Hello. Tajikistan. Bapesh. Crec que m'han preguntat si era de Tajikistan, però no. Bapesh és endavant. És que una mica el lema no oficial de Tajikistan. Tajikistan Bapesh, Tajikistan endavant. Ho vaig haver d'allà el segon dia d'estar aquí. Bueno, molt maca aquesta vall, com dic. Més a aquesta hora, que està el sol ja una mica baix i dona més. Molt bé. I tenim una mesquita aquí també,
Hi ha una cosa que no he dit, mira, aprofito per explicar avui aquest tema. Hem vist molt poques mesquites, no? Jo no he anat dient, ostres, una mesquita. No era com a Turquia. A Turquia, cada 2 per 3 hi havia una mesquita. Aquí no, a part, com veieu, és molt diferent perquè els minarets, suposant que això és un minaret, no són aquests minarets alts i no sé. A veure, què passa? Els països que acaben anant estan, els països aquí de l'Àsia Central, Uzbekistan, Tajikistan, Kirguistan, Kazakhstan, són molt desconeguts per nosaltres. Afganistan i Pakistan són els 2 països que més coneixem i els associem molt a corrents de pensament islàmic, musulmà, molt intenses, no? Alguns dirien radicals, en el cas d'Afganistan especialment, però Pakistan ja veurem quan arribem allà doncs, que són molt religiosos, no? Molt islamistes. Bueno, aquí a Tajikistan, llavors, clar, com la gent no coneix res de Tajikistan ni d'Uzbekistan, la gent, com veu que acaben estant, ja pensa que és un país així, un país molt musulmà. I no és el cas, no és el cas. És més, és el contrari. És un país musulmà, però el govern de l'excel·lentíssim... Ostres, ara diré malament el nom, no vull dir-lo, és igual. El president de Tajikistan, que porta ja bastant de temps manant, doncs ha ficat moltes mesures perquè el país no es torni un país, podríem dir, radical, o no es radicalitzi. I sí, i bueno, aquí la gent és musulmana, però no és tant això, no? Per exemple, mesures. Per exemple, no està permès, bueno, no està recomanat, no és obligatori, però no està recomanat portar la barba llarga amb els homes. Llavors, l'hem vist homes que la portaven, però ha passat que la policia doncs, ha agafat a la gent que veia amb la barba llarga, els ha portat a la comissaria i els ha afaitat la barba. I això ho he llegit per internet. I les dones, bueno, les dones porten la vestimenta típica tajica, que és la que recomana el govern, estan bastant tapades, però no tan tapades com les dones àrabs. Val? El hijab, que és el vel, al Tajikistan cobreix el cabell, però no cobreix molt, tampoc. Vull dir, es veu una mica de cabell i no és allò que tapa tot, saps? El que estem acostumats a veure a Catalunya, que és el que porten normalment les dones marroquines, cobreix per sota la barbeta, d'acord? I tapa molt més, no es veu res de cabell, només es veu la cara, no? Això aquí està prohibit, també. Bueno, no recomanat, el mateix que amb la barba. Aquí no sé ja si ha passat que la policia hagi fet res. Jo he vist igualment a dones amb el hijab aquest, d'acord? He vist a dones vestides no de la manera tradicional tajica. Bueno, en tot cas, el govern no vol que això se li vagi de mare i intenta d'això. Us sorprèn? A molts us sorprendrà perquè jo recordo estant cap al viatge dient que aniré cap a Uzbekistan i Tajikistan i la gent feia ui, aquests països, compte que tallen el coll, no sé què, sí, com fent entendre que són països molt radicals, no? Doncs no és el cas. Aquí darrere tinc l'últim supermercat del dia, crec. Sí, perquè són les 5 i crec que tal. Bueno, m'aprovisionaré de menjar escombraries que trobi. Menys mal, no ho ensenyo, però menys mal que hi ha gent que ven fruita pel camí i normalment la compro, me la menjo i tal, les peres són boníssimes. Les 18 i 18, moment de buscar un lloc d'acampada. Aquí és el lloc ideal per fer servir l'aplicació iOverlander, que us he parlat diverses vegades, perquè realment aquest és el lloc Overlander. Aquest és el lloc on venen la gent amb els 4x4 o el que siguin a fer aventures. Després és una aplicació que també la fan servir els senderistes i sobretot la gent que va en bicicleta, però bueno, està molt bé. I aquí hi ha molta gent que diu acampa aquí, acampa allà. Bueno, el primer lloc d'acampada seria aquest. Com es veu, és un cobert i estaria bé si hagués de ploure, estaria bé. Però si no, està just al costat de la carretera, zero privacitat i avui vull passar-me una aigua, vull despullar-me. I home, aquí és molt descarat i prefereixo que no estigui tan al costat de la carretera. El segon lloc seria
en aquesta plana, sí, en aquesta plana en algun lloc, bueno, hi ha diversos aquí que han dit que han acampat per aquí, home, està bé, és molt pla. Té vistes de la carretera? Sí. El que passa és que és com que el cotxe ha de fer així i mirar, saps? Sí. Tampoc m'acaba d'enamorar perquè, per exemple, aquí darrere hi ha un noi, un home, hello. I clar, si ara em despullo, doncs és molt del pal, no? El següent lloc, que és bastant millor, he vist, està malauradament a 4 quilòmetres, que no em ve de gust caminar tant. No sé. M'ho penso. Aquí tenim l'àrea plana aquesta que hem dit i crec que intentaré pujar aquí dalt. Aquí hi ha com una carretereta, una pista. Intentaré pujar aquí dalt a veure si trobo un lloc una mica pla amb una mica més de privacitat. A veure, No té mala pinta. Veig petjades de vaca, evidentment. Un lloc pla, va. Ai, perfecte, no? Aquí sembla molt pla, però no està pla. Però allà... jo crec que sí. A veure, jo ara mateix veig la carretera. Per tant, em podrien veure a mi, però... és rotllo. Està molt lluny, saps? Tampoc s'hi fixarà ningú. 100% pla no és, No. No és com allà baix. Però bueno, jo crec que aquí o allà algú trobarem. Acampo un dutxo i fem resum. Dutxa feta. Bones vistes avui, Molt guai, tu. No és allò una glacera, pics de 4.000 metres, però és una vall molt oberta, això sempre està bé. Sensació de respirar. Molt maco. Tenim antenes, però només són de 3G. Sí, 2026 ja estem amb antenes de 3G encara. I la lluna ja bastant creixent ja. Molt bé, 36 quilòmetres i escaig, 800 de desnivell positiu. He parlat amb unes 6 persones, 3 d'elles no les he gravat. Eren turistes britànics que estaven fent un viatge en bicicleta. Quan estic baix d'energia em costa més treure la càmera i gravar amb gent. Bueno, avui està una mica baix d'energia. Cap cafè, cap te, un refresc i m'he gastat uns 8 euros, diria. Bueno, 8 euros. Entre supermercats i supermercats, doncs, això. Sí. Ha sigut un dia que ha estat bé, Ha estat bé. No he tingut l'actitud més somrient i positiva, però, bueno, és un dia que no ha fet molta calor, el paisatge ha estat maco i ha estat bé. Ara m'agradaria dir-vos una cosa que fa temps que tinc al cap, però no sé si dir-vos-ho. Però bueno, va, us ho dic. És una demanda. No m'envieu tants missatges privats a l'Instagram. La majoria de missatges privats que rebo podrien ser comentaris del YouTube o de l'Instagram, tipus «Ei, m'ha agradat molt el vídeo d'avui», «Ei, endavant, Enric», «Ei, ànims». Jo sé que ho feu de super bona fe, vale? Però què passa? Normalment no tinc gaire cobertura ni massa temps, val? Llavors, quan obro l'Instagram per llegir els missatges privats, doncs veig que tinc un munt i molts cops dic no el responc i ja està. Què m'ha passat alguna vegada? Que dintre d'aquests missatges privats hi havia algun missatge important. Important, tipus, per exemple, quan estava a Uzbekistan, hi havia una persona que estava a Uzbekistan i com no vaig llegir el seu missatge perquè n'hi havia molts d'altres que eren no importants, val? No eren d'aquests, doncs vaig saltar aquesta persona i no me la vaig trobar. I per culpa d'això no la vaig trobar. Llavors jo us demano que si el missatge podria ser un comentari, si el missatge podria ser un comentari al YouTube, no és una cosa molt privada ni una cosa molt important, doncs talleu-vos una mica. Jo sé que ho feu amb bona fe, però tal. A més, si m'envies un missatge privat, només ho podem llegir tu i jo. En canvi, si el fiques com a comentari, el pot llegir tothom. Una cosa més comunitària. Tinc 10.000 visites als vídeos, 10.000 persones que podien llegir el comentari i si és una cosa interessant, doncs pot estar bé. Vale? Vinga, bona nit.